proposem una manera divertida de parlar de nosaltres, d'explicar com som i de quina manera resolem allò que ens passa. Vet aquí un conte, i un altre encara. Vet aquí 300 contes per veure si algú ens escolta o ens estima. Oh! Oh, i quina cosa més escardalenca! L'hora a Vilafant va començar a sonar fatal. I és que la campana del campanar, després de molts anys de fum, brolligardela, se'ls hi va escardar. I en lloc de nang, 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 feia knoc, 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 fort, però amb una ressonància que feia més por que goig. Feia tirar enrere, feia venir ganes de no sentir la campana, i això que a tots els agradava la campana. I és que tothom donava la culpa en aquell escolanet que amb moltes ganes me li fumia gardela mai massa sovint. Bé, la qüestió és que a Vilafant es van quedar sense campana i els de Vilafant, en aquell temps, si més no, ara no ho sé perquè no els conec pas a tots, però en allà n'hi havia molt pocs de pistrincs, no hi havia quartos i la gent, esclar, anava escassa. Què hem de fer? Deia el mossèn. Comprar una campana nova, eh? Després de contestava ell mateix a la mateixa pregunta. I els de Vilafant deien, oi, és que... Bé, doncs podem fondre aquesta, sí, però què val la foneria? I tot eren quartos, quartos amunt, quartos avall. Re, que de diners no en tenien. I anaven passant amb aquella campana, aquell clanc, clanc, clac, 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 que se sentia que cada vegada que venia algú d'algun poble del voltant senzia ni en fotia. Però què feu amb aquesta campana? Com sou? Com sou? Com sou? Que aquí, que allà, que tomba, que gira. La gent de Vilafant va començar-se-li a omplir el pap amb tantes burles que al capdavall varen resoldre que ells no volien pas ser diferent dels altres. La campana l'arreglarem, però quan ens vingui bé a nosaltres. I mentrestant, ja veureu com tots serem iguals. I sí, sí. Ells varen ser iguals a diuen que una vintena de pobles del voltant. Diuen, perquè els de Vilafant, com que no tenien quartos per arreglar-se la campana, varen decidir que per ser igual que els altres anirien a trencar campanes. I diuen que en varen trencar més d'una... una vintena de campanes dels pobles del voltant. Varen acabar amb la campana trencada. I tothom va saber, si més no s'ho va pensar, que això era culpa dels de Vilafant. I per això, en els de Vilafant, si més no abans, se'ls hi deia trenca campanes.